Riudellots de la Selva inaugura una exposició amb 160 obres dels alumnes de l'escola. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. La Casa de la Cultura de Riudellots de la Selva acull des d'aquest darrer dilluns l'exposició Creant. Es tracta d'una mostra que han elaborat els alumnes de l'Escola de Riudellots. En total hi ha 160 obres, una per cadascun dels alumnes del centre educatiu. La inauguració es va fer aquest dilluns a la tarda i va comptar amb una presentació a càrrec d'alguns alumnes i berenar per tots els assistents. És el 25è any que l'Escola de Riudellots organitza una exposició de les obres dels seus alumnes. Iniciem mes de maig i com cada mes en aquesta sala d'exposicions de la Casa de Cultura encetem una nova exposició. Ara els hi toca el torn a la nostra escola d'aquí Riudellots, que ja és el 25è any, que exposa, cada any fa una exposició itinerant. Aquest any és un projecte globalitzador i transversal en el que s'ha posat de manifest i l'eix vertebrador és els hàbits saludables, que és un tema que han treballat molt a l'escola i que han creat unes obres d'art conjuntament amb l'artista Pau Morales, que col·labora molt sovint amb l'escola i que fins i tot ha fet alguna coseta també per al municipi, no? I han creat una exposició molt divertida i la veritat que amb molt de color, que molt adient també per l'època de l'any que estem, i la veritat que tenim uns artistes aquí a Riudellots que tenen molt de futur. L'exposició es podrà visitar fins al 28 de maig en horari de matí i tarda de dilluns a dijous i les tardes dels divendres. Entreu i gaudiu-ne! Tota la informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. I dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.